Sí, bona tarda i benvinguts a un altre acte organitzat per la Fundació Caixa Vinaròs. Comencem avui també en el bloc de Ciència i Tecnologia, conegut com a Ciència Prop. Avui particularment tenim una conferència associada al tema d'alimentació. No és la primera vegada que es parla d'alimentació, però aquí sí que és una valoració de com el món actual, com les persones han pogut arribar fins al moment actual. Com sempre, agrair l'assistència a tots els presents perquè, com sempre diem, donen suport a les activitats pròpies que aquí se celebren, ajuden també el senyor que organitza Ciència Prop a continuar mantenint viu aquest fet, als mitjans de comunicació per la difusió que fan d'aquests dos actes, perquè, com sempre diem, ens ajuden a sortir fora del nostre àmbit geogràfic, i també, com no, al conferenciant perquè se sent més arropat i més calor per a poder impartir la conferència que avui es presenta. Ciència Prop naix com a propòsit del senyor Jaume Anguera quan va rebre l'Ale Vinaròsenc, en el qual el seu propòsit va ser portar a Vinaròs un bloc de ciència i tecnologia a nivell divulgatiu, fora de tecnicismes, però que molta gent, sobretot gent jove, pogués entendre o apassionar-se per la ciència i la tecnologia. Ja són 16 les conferències que es produeixen la d'avui, ja n'hi ha unes quantes, els temes han sigut ben variats, però gràcies a aquest compromís nosaltres podem dir que estem aportant a la societat un valor nou per a que uns com a divulgació, els altres com a investigador, puguen seguir creixent com a persones. Jo torno a repetir que l'agraïment de la Fundació Caixa Vinaròs és evident al senyor Jaume Anguera perquè ens ajuda a projectar els valors socials que aquí sempre hem tingut molt clars cap on volem anar. També saluda el senyor Paco Francisco Amat, no és la primera vegada que està entre nosaltres, sinó que ja és de de la casa i el seu compromís també és molt evident. Per tant, avui la sinergia entre el senyor Paco i Jaume és evident i conflictiva per poder tindre una conferència d'alt nivell. Jo, sense més preàmbul, agraïm als dos que estem entre nosaltres i deixo la paraula al senyor Jaume Anguera. Gràcies, Manolo. Bones tardes a tots. En primer lloc, en nom dels fundadors de Ciència Prop, volem agrair al professor doctor Francisco Amat que per segon cop pugui estar entre nosaltres. Recordem la primera conferència l'any 2014, fa 4 anys ja, sobre criar peixos. Avui continuem amb un tema també de menjar peix. Recordem també l'anterior conferència anava de la dieta mediterrània i un dels aspectes que vam veure era que en la dieta el peix era algo fonamental. Doncs avui veurem també com això ens ha portat a la que avui ens explicarà Francisco, el tema de que hem esdevingut sàpiens gràcies a menjar peix. Gràcies també a tots vostès per l'assistència dia a dia amb les conferències, especialment avui que és un dia que tenim diversos actes per arreu. També gràcies a la Fundació Caixa Vinaròs, en particular al seu president, Manolo Molinos, també a Nati Romeu, i als medis de comunicacions, Canal 56, que també fan difusió d'aquest acte, i a tot el públic que també ens segueix per via televisió. El doctor Francisco Amat és llicenciat en Ciències Biològiques per la Universitat de Barcelona, és també doctor per la mateixa universitat, va ingressar com a investigador per oposició al Consejo Superior de Investigaciones Científicas, el CSIC, a l'Institut d'Aqüicultura de Torlasal, en Castelló, on ha investigat molt de temps en temes de biologia marina, ecologia, cultius, fitoplàncton i un ample espectre dintre d'aquest camp. Ha publicat nombroses publicacions en revistes, més de 100 publicacions, ha estat director en projectes finançats en més de 50, ha publicat també en nombroses conferències internacionals, ha dirigit més de 11 tesis doctorals, també diverses tesis de tesines de llicenciatura, ha estat revisor en més de 40 projectes també finançats, és revisor de més de 20 revistes de l'àmbit de la biologia marina, i també ha estat director del CSIC i actualment també és... Perdó? Del Centre d'Agricultura. Del Centre d'Agricultura de Torlasal, del CSIC, i perdoneu, i també ha estat professor del màster, per favor, ha estat també professor del màster oficial en aqüicultura de la Universitat de València. Per tant, tenim avui un expert de la primera categoria que ens vindrà a parlar del tema del menjar peix, ens va fer sàpiens.
si us pareix bé, farem primer la conferència i al final deixarem oberta la conferència per fer totes les preguntes que creieu convenients. Sí que us agrairíem que per favor tinguéssiu els mòbils o apagats o en mode silenci, en mode avió, per poder seguir la conferència de la forma més productiva. Francisco, agrair-te que estigues per segon cop aquí i estem llestos quan tu estigues. Bé, bona tarda, senyores i senyors. Gràcies per vindre en aquest acte, perquè avui, divendres 25 de juny, hi ha tanta cosa a Vinaròs que realment és qüestió de saber diferenciar i escollir entre tanta activitat lúdic-cultural que realment ha de ser una cosa d'afinitat electiva, el vindre aquí o no. Gràcies al doctor Jaume Anguera per considerar que el tema que avui proposo entrava dintre de l'àmbit de Ciència a Prop i per descomptat gràcies a la Fundació Caixa Vinaròs per patrocinar aquest programa i perquè facilita la promoció de la divulgació cultural dins d'aquesta dedicació d'obra social que és molt lloable i molt adequada per a la ciutadania de Vinaròs. Com ja ha dit Jaume Anguera, els que em coneixeu sabeu que soc biòleg de professió i de formació. Jubilat ja fa quasi 6 anys, que em vaig dedicar durant la meva època activa a la recerca sobre la biologia i cultiu d'espècies marines aliats al CSIC, del que ja vaig donar testimoni fa aquí 4 anys en una xerrada que us acaba de comentar. Haig de dir que soc biòleg, però no ni paleontòleg, ni antropòleg, ni paleoantropòleg, encara que aquestes van ser assignatures que vaig donar a la carrera, em van anar molt bé, em van agradar molt i crec que dec el seu homenatge a bons professors que vaig tindre com els doctors Alcover i Cruzafont a Barcelona. Bé, en jubilar-me van caure a les meves mans aquest llibre i aquests 2 treballs que aquí us mostro, publicats per científics internacionals de molt nivell que tractaven sobre recursos aquàtics, sistemes de nutrició, fisiologia i que em van resultar molt suggestius, venint d'on venia jo, del meu treball, i que després de rellegir-los i buscar més informació amb altres fonts, vaig confeccionar un text que en el seu moment li vaig presentar a Jaume Anguera i li vaig dir, mira, això pot ser d'interès? Diu, sí. Doncs va, fiquem-ho a Ciència a Prop i aquí estem. Vaig fer un PowerPoint i ara el que vos vull ensenyar. Espero que vos agradi. Em puc fer pesat. Si em faig pesat, doncs crideu, no passa res. Bé, espero fer-ho amb una hora i potser un poc més, perquè quan ho he ensajat me'n passo, però a mi és una passió, què hi farem? Vull fer una espècie d'introducció, per seguir el fil. Veurem els que ens van precedir i van quedar enrere, estudiats per la paleoantropologia i el registre fòssil, entre ells els australopithecus, els parantrops i finalment el gènere Homo. Després, quan ja arribem al gènere Homo, veurem per què es va produir una encefalització, és a dir, creixement del cervell, i com es va facilitar per una nutrició adient. Parlarem una mica dels àcids grassos poliinsaturats, els famosos PUF, àcids grassos, els que ja coneixeu com omega-3 i omega-6, que són essencials en aquest procés d'encefalització. Veurem com això pot procedir de recursos d'origen aquàtic i com això es va donar en la vall del Rift de l'Àfrica Oriental, on es diu que és la cuna del gènere hombre, la constitució en català, el bressol de la humanitat. Cal dir que això són hipòtesis molt ben fonamentades i per això el títol el poso amb un interrogant. Vull dir que la ciència avança com avança. A vegades 2, 3 passen endavant i 1 o 2 enrere, però va avançant. És a dir, que això que ara aquí us vull mostrar extret de alguna bibliografia, de moment encara ningú s'ho ha carregat, encara ningú ho ha discutit. Per això m'atreveixo d'algun modo a parlar d'això dient el que abans he dit, que no soc ni antropòleg, ni paleontòleg, ni paleoantropòleg. Només soc biòleg. Bé, crec que val a dir a la introducció que quan l'home comença a fer ciència ho fa donant nom a tot el que es troba damunt de la Terra, sigui plantes, animals, bitxos, insectes, microbis, el que sigui. Això és la primera forma de fer ciència per mi, és a dir, donar un nom perquè tothom es pugui entendre i tothom pugui saber del que parla.
S'estableix una entitat catalogada i una taxonomia amb uns criteris fixes que es van perllongant amb el temps segons una metodologia adequada. Si anem amb la història, podem dir que alguna d'això ja va fer Aristòtil a la Grècia antiga. Després, entre els romans, Plini el Vell també va fer alguna cosa, i voldria fer-vos unes notes de que aquests senyors molt importants en el seu temps van fer una sèrie de distincions que avui dia ja resulten una mica matusseres. El propi Aristòtil va dividir els éssers en un món físic terrestre d'elements vius, en principis elementals com l'aigua, l'aire, la terra i el foc. Després parlava d'un segon món físic celeste i finalment d'una substància divina, superceleste, Déu, que és el que fa moure el món, però que no l'ha creat. Ja penseu que ja deia això Aristòtil. Plini el Vell, romà, va fer un Naturalis Historia que recopila realment coneixements anteriors, però que explica unes idees molt esbojarrades, i la seva obra no deixa de ser un monument literari, però interessant i curiós. Però clar, fa falta arribar a Carl Linneo, un naturalista suec, que va ser el que en el segle XVIII va establir el sistema binomial de nomenclatura i taxonomia dels éssers vius. És a dir, fem una regla segons la qual poguéssim definir i classificar tot el que coneixem viu. Esclar, en aquell temps, en el 1700 i pico, ell va poder classificar el que podia trobar. Després se n'han trobat moltes més coses. És a dir, que fent servir un mateix protocol descriu i classifica qualsevol ésser viu i entre ells finalment arriba a parlar de l'home, l'homo sapiens. És a dir, que ja ell, en el segle XVIII principis, ja parla del homo sapiens, l'home. Tot això ell ho va resumir en un llibre molt interessant, Sistema Naturae, que es pot trobar avui dia en algunes biblioteques amb problemes. Un exemple d'aquesta classificació la podem fer comparativament entre l'home i el gos. Aquest sistema de denominació binomial, que acaba amb l'espècie, per exemple, comença amb el que és el regne. Reino animal, reny animal, animalia, home i gos són animals. El fílum, cordata, cordats, home i gos són cordats, és a dir, tenen una espina vertebral. Subfílum, vertebrata, home i gos, són vertebrats, tenen un esquelet intern, format per ossos, no extern, com per exemple els insectes o els crustacis. Superclasse tetràpoda, 4 extremitats, 4 potes amb quadrúpeds i dos braços i 2 cames en els humans. Classe Mammàlia, home i gos, mamífers. Però ja aquí ens trobem en què dins de l'ordre, en l'home o en aquells éssers que tenen forma d'home, els diu primates, però al gos li diu carnívora, són carnívors, mengen carn. La família ja és la família d'homínide i cànide pel gos. Dins de la família hi ha subfamílies dintre de l'home o dintre dels antropomorfes. Parla dels pòngides, que són els orangutans, els que estan a l'Àsia, i la subfamília hominine, que són els africans, goril·les, ximpancers i home, també un animal que va aparèixer a l'Àfrica. Finalment parla dels gèneres Homo, Canis i Homo sapiens, Canis lupus. És a dir, aquesta és la distribució taxonòmica que avui dia es fa servir en ciència, per qualsevol organisme, inclús ja que fa servir per roques o per núvols o pel que sigui, però així hi ha forma d'entendre's entre especialistes. Arribem al segle XIX amb Charles Darwin, el pare de tots, per mi el més admirable científic de la història. Aquest senyor era un anglès de bona família, va néixer el 1809, a casa seva no sabien què fer amb ell, li van voler fer estudiar medicina, s'ho va deixar, li van voler fer que fos capellà, va estar estudiant a Edimburg, s'ho va deixar, no valia per no res, era quasi un inútil, però li agradava molt la naturalesa, era molt aficionat a caçar, a estudiar bitxos, plantes, animals, tal qual, i van dir, bueno, i què farem d'ell? És el temps en què l'imperi anglès enviava expedicions pel món per cartografiar i conèixer territoris. I van dir, bueno, veiem si influències el col·loquem en el Beagle, amb el capità Fitzroy, i l'acompanyarà perquè li faci companyia, mentre el senyor Fitzroy, que és un mariner i un geògraf, feia les cartes marines i cartogràfiques, i ell es vagi entretenint mirant bitxos, animals i coses.
Va ser una excursió, diuen que bastant complicada i bastant difícil perquè tots dos no tenien res a veure. Mentre que Darwin ja anava elaborant una teoria evolutiva, el senyor Fitzroy, tot i ser un científic, perquè era geògraf i marí, encara era d'aquells que creien en el diluvio universal. I aquí van portar entre ells unes batusses impressionants durant tota la campanya, que es veu que van acabar, crec que parents, bastant malament. Però el fet és que Darwin va recollir un munt de dades, de material, de mostres, de tot, les van enviar cap a Anglaterra o se'ls van portar al final, i quan va arribar a casa ja tranquil·let, amb la vida assegurada, per família. A més es va casar amb una Wedgwood, era filla de l'industrial ceràmic tan famós a Anglaterra, o sigui que tenia la vida assegurada. Es va dedicar a estudiar i a treure conclusions de les seves dades. I a partir d'aquí va publicar L'origen de les espècies, que molts coneixeu. Posteriorment va dir, va fer moltes coses, va estudiar les orquídies, les furgues, els insectes, un munt de coses. Però va dir, tot això que jo estic volent explicar sobre l'origen de les espècies, per què no ho puc aplicar a l'home? Ho va fer quan va llegir l'assaig sobre la població de Tomàs Malthus. Aquest Tomàs Malthus va escriure un tractat molt important que parlava del creixement poblacional en el món i de si els recursos disponibles per a l'humanitat serien suficients o no, o s'acabarien i hi hauria un gran caos. Això li va donar a ell idees per establir l'evolució de l'home com a tal, com a animal, però com a tal. I a partir d'aquí va publicar, després de molt treballar, L'origen de l'home, en 1871. Això va ser un daltabaix enorme a Anglaterra, inclús la seva família va ser molt problemàtic perquè inclús la seva dona era molt religiosa i tenien unes batusses impressionants, de tal manera que el pobre va patir el que va patir fins que va arribar a publicar això. I ho va publicar encara en so perquè l'apartaven, perquè si no fos per alguns amics que li van dir tu, afanya't, sobretot amb l'origen de les espècies, li van dir, si no t'afanyes amb l'origen de les espècies, el senyor Wallace, que estava estudiant alguna cosa similar a Àsia, t'ho publicarà unes conclusions molt semblants a les teves i et passarà la mà per la cara. Aleshores va publicar L'origen de les espècies en un moment en què es va avançar a algo amb Wallace, però de fet eren bons amics i després més tard van compartir protagonisme i influències. De fet, Darwin deia ja aquí la conclusió de que l'home és condescendent amb altres espècies d'una forma antiga, primitiva i extinta, o sigui, extingida, no té res de nou. Ell ja sabia que això, inclús parents seus, com un tiet seu ja ho havia dit, i altres molts investigadors europeus ja ho havien d'algun modo anunciat. Entre ells, Wallace, aquest que et dic jo, que també va publicar una cosa semblant, Huxley, que va ser el seu gran defensor davant de la gran ciències anglesa, Liggett, Vogt, Lubbock, Wigner, Rolle i sobretot Haeckel. Tots aquests van ser grans defensors de Wallace, de Darwin i la seva teoria, enfrontant-se als caps tancats que en aquell temps encara existien a l'Acadèmia Anglesa de Ciències Naturals. Bé, doncs tot això es resumeix en la població de l'origen de l'home, que va ser molt fort en aquell temps. Sí que Darwin tenia uns problemes en aquest temps o en aquest moment intel·lectuals perquè tot i que planteja l'evolució de l'home a partir d'avantpassats simiescos, micos, monos, en ell no li quadrava com aquesta evolució i selecció natural podia haver arribat a formar el cervell humà, perquè una cosa és que s'arribi a crear d'un animal un cervell humà amb una intel·ligència que se'n surt de tot el que coneixíem. Sí que ho enfoca malament. Ell s'equivoca amb un esquema de gradualisme pensant que tot allò eren virtuts que els éssers humans o els éssers en general anaven acumulant i que transmetien d'uns a altres d'una forma progressiva. Això avui dia no està acceptat. De fet, cal dir que l'evolució i la selecció natural és un procés, no és un procés dirigista, és a dir, no té un propòsit, sinó que és oportunista. És a dir, quan en un grup d'éssers vius, en un grup, una població, apareix un o uns pocs individus que per una mutació, per una deriva genètica, per una recombinació, treuen una característica bona, molt bona, que li permet adaptar-se millor en l'ambient que en aquell moment explota
i li dona més descendència, aquells individus es perllongaran amb el temps i els que no tenen aquest avantatge perdran i es quedaran enrere. O sigui, l'evolució natural, l'evolució i la selecció natural no és res més que això. No és dirigista, és oportunista. És a dir, que s'aprofita de quan un individu té una cosa que la fa més favorable que tots els altres. Els altres queden enrere, es perden i ell avança. És a dir, que el salt qualitatiu que es va produir entre el ximpanzé i l'home actual no va ser una cosa gradual, sinó que va ser puntual. De fet, van quedar enrere moltes espècies pel camí. Espècies que d'algun modo ara intentaré fer-vos un petit inventari. És a dir, que l'home sapiens, és una espècie única i molt recent. No ve de quan? De l'obra del creador? Bé, tot això s'ha estudiat fins fa poc amb la paleoantropologia. És una ciència social que estudia l'home en tot el que vol, en tots els seus aspectes. S'ha subdividit, per tant, en antropologia biològica, cultural, social, etnologia, lingüística i arqueològica. La biològica o física és la que ens interessa perquè estudia els éssers humans des d'un punt de vista del seu caràcter evolutiu i adaptatiu, sobre el que és el procés de la hominització. En aquest aspecte s'ha d'acudir sempre a l'estudi del registre fòssil, és a dir, s'ha treballat només amb fòssils, el qual ha sigut, en alguns casos, avantajós i altres ha sigut discutit. Aquest estudi de paleoantropologia i basat en el registre fòssil, de fet, començaria cap a l'any 1857, quan d'això encara no es feia res, i a una pedrera d'Alemanya, a Düsseldorf, al riu Neander, es van trobar uns esqueletos fossilitzats d'una cosa que semblava un ser humà. Va quedar per allà aparcats. Però no era exclusiu d'Alemanya, això ja s'havia trobat a Bèlgica, a Hengis, a primers del segle XIX, i a Gibraltar també, i també van quedar aquestes troballes una mica, diguem, deixades, no? Però posteriorment, quan ja Darwin ja va començar a dir les seves, ja es van replantejar que això podia tindre un interès. De fet, les troballes d'Alemanya, se'ls va dir Homo neandertal, del Vall de Neander, van ser descrites per l'antropòleg alemany Schaffhauser i se'ls proposà el nom de Homo neanderthalensis pel biòleg britànic William King. És a dir que, de moment ja sabem alguna cosa. Un Homo sapiens que havia descrit Linneo i un neanderthalensis que s'acaba d'aparèixer quan surt la fúria de búsqueda, de cerca de fòssils humans o pareguts i el seu estudi i classificació. Des d'aleshores comença una cerca molt intensa de fòssils a Europa, Àfrica, Àsia i Austràlia, però especialment a l'Àfrica Oriental, on considerem que van aparèixer quasi tots ells, i per això se li ha dit el bressol de la humanitat, la part aquesta d'Eritrea a Somàlia, el que diem el Valle del Rift, que després en parlarem. S'han diferenciat fins a unes 20 espècies d'homínids. Potser la més antiga, sempre és tot discutible, avui dia tot és discutible perquè la informació és molt abundant i el que avui dia és d'un color, d'una altra d'un altre, però es pensa que fa 7-8 milions d'anys que van aparèixer aquests primers homínids i tenint en compte que els hominoids, que serien la malla perduda, és a dir, l'eslabón perdido, potser van aparèixer fa 13 a 15 milions d'anys. O sigui, no és poca broma, això no és d'abans d'ahir. Aquests treballs s'han continuat per tot el món i aquí sí que cal considerar seriosament tot el que s'ha trobat a la Gran Dolina de Tapuerca a Burgos, perquè d'algun modo el que allà s'ha trobat, que és abundantíssim i encara està molt per estudiar, ha canviat bastant la concepció que es tenia de la classificació d'aquests antecessors de l'home. Aleshores, aquesta activitat i la gran quantitat de troballes, fòssils, ferramentes, restes acompanyants dels fòssils humans, ens permet afirmar que hi ha fortes discussions i postures, com en tot. Els científics també es barallen quan volen discutir o fer prevaldre la seva idea, es poden discutir i no sempre d'una forma massa suau. També hi ha rancúnies, no? Però bueno, també així ens avança la ciència. Què és el que es va fer
es va utilitzar per fer aquesta classificació d'aquests antecessors del gènere humà? La paleoantropologia, com sabeu, o com ja he dit, no podia fer servir res més que els fòssils. Però esclar, aquí hi havia una gran varietat. Va ser Ernest Mayr i Dobzhansky qui al segle passat ja van establir unes diferències bàsiques de forma corporal, d'estructura, entre el que serien antropoides i homínids fins a arribar a l'home. Ara us en diré unes de les quantes recolzades amb aquestes figures d'aquests esquelets que aquí veieu, que van des del gibon, l'orangutà, el ximpanzé, el goril·la i l'ésser humà. Es fa molt de cas dels ossos, és a dir, els ossos llargs de les extremitats inferiors en l'home són més llargs que les extremitats superiors. En canvi, en els antropoides és tot el contrari. En el tronc, en l'home és curt en comparació a les cames, per exemple, i en els antropoides és llarg. La columna vertebral en l'home és corbada cap enrere i cap endavant. Té 2 sifosis i 2 lordosis. Els antropoides normalment és una esquena, una columna recta i potser corbada cap enrere. Les cames en l'home són rectes fins al genoll i a la inserció amb el maluc, la cadera. I en els antropoides són corbades amb els genolls cap a fora. La unió del crani amb la columna vertebral és molt interessant perquè en l'home el crani està just apoyat en el centre sobre la columna, mentre que en els antropoides el crani està cap endavant, és a dir, la columna s'insereix en la part de darrere del crani. Els ossos dels peus són molt interessants, en els homes són llargs i en els antropoides són curts. Les dents, molt importants, en l'home no són més llargues que els premolars, els canins, parlo dels canins, mentre que en els antropoides són uns ullals llargs. Podeu recordar figures o fotos, per exemple, de ximpanzés que tenen uns ullals bastant accentuats encara. La corona dentària també és molt interessant perquè en l'home els molars o premolars són bicúspides, mentre que en els antropoides són unes peces que són prou filoses per tallar allò que mengen. L'arc dentari en l'home és arrodonit, sense angles, i en els antropoides és comprimit lateralment i té 2 files quasi paral·leles de dents. I les mandíbules en l'home són curtes, si no tenim un morro, mentre que en els antropoides són llargues. La cara en l'home és curta i recta i en els antropoides és llarga amb una prolongació cap endavant. I finalment, el cervell en l'home és gran i en els antropoides acostuma a ser com molt una tercera part del tamany de l'ésser humà. Això són tots caràcters que van ajudar els paleoantropòlegs a anar identificant troballes i classificant-les d'algun mode. Dic fins fa poc perquè, esclar, avui dia les eines de la genètica i la biologia molecular han ajudat moltíssim i en alguns casos s'han carregat alguns d'aquests arguments que es van fer servir anteriorment amb la paleoantropologia. En alguns casos les han apoyat, a la majoria, en alguns casos no tant. Bé, estem en això. Aquí hi ha una successió des del que seria un mico que es mou pels arbres, un altre mig mico que encara es mou pels arbres però que ja toca terra, un que ja toca terra i ja a 2 peus clarament, separa les mans i els braços de terra, en el qual es troba amb 2 mans disponibles, ja serien pràcticament els nostres antecessors, és a dir, la bipedestració, el tocar de peus a terra és el que ens importa. Aquí ja us poso uns esquemes prou interessants on parla dels diferents homos, però potser el més interessant és considerar que el que serien d'on va partir tot aquest grup d'ancestres nostres seria aquí de fa uns 6 milions d'anys. L'Ardipithecus, d'aquí ja irradia tota la formació d'humanoids i que per aquí queden ja els altres companys però que s'han quedat en l'escala inferior, els orangutans, els goril·les i els ximpanzés. Com vos he dit abans, el crani és importantíssim en això, perquè esclar, l'encefalització, la formació del cervell es reflexa en el crani i això ja ens dona, per exemple, un arbre de diferenciació que a partir, per exemple, de l'Ardipithecus, que dona pas als Australopithecus, als paràntrops i finalment als homos, dona a entendre com va evolucionant les espècies del gènere Homo
del qual nosaltres som els últims exponents, exemplars. Si comencem pel que podria ser els primers ancestres, és una mica discutit, però bueno, es parla del Ardipithecus ramidus. Ardi vol dir sol, terra, i Pithecus mono, és a dir, que són aquells que potser van començar a posar peus a terra fa 4 i pico milions d'anys. El seu peu era rígid, però el dit gros del peu encara era molt llarg i separat del peu, amb la qual cosa indica que encara es dedicava a pujar molt pels arbres. És a dir, que fent una mica d'acudit, podríem dir que l'Ardipithecus va donar un petit pas pels primats, però un gran pas per la humanitat. No cal anar a la Lluna per dir això, però bueno. Tots ells sembla que es van originar en aquesta banya d'Àfrica, el que és Somàlia, Etiòpia i Eritrea, i d'aquí van partir pràcticament quasi tots. Els que s'hi van quedar i van morir allà, o els que van desplaçar-se després cap a altres parts dels continents de la Terra. Podríem dir, per què aquests Ardipithecus van posar peu a terra? Bé, la Terra, el planeta, els continents no han sigut sempre com els coneixem. Fa 225 milions d'anys, en el Permià, formaven un sol continent, Pangea. Tots estaven junts. En el Triàsic, fa 200 milions d'anys, van començar a separar-se. Van formar el continent de l'Euràsia al nord, Gondwana al sud. Ja Juràssic, Cretàcic es van anar separant i la forma més o menys actual va ser la que hi ha a baix, al present dia. I que tot això ha format unes variacions enormes d'habitabilitat, clima i condicions de vida en el planeta Terra. De fet, cal dir que la Terra com a planeta funciona quasi com una baldufa, una trompilla. És a dir, té uns cicles de moviment que condicionen sobretot el seu comportament com a ésser viu, com a planeta, però les condicions que es donen a la seva superfície. És a dir que, per exemple, els cicles de Milankovitch tenen en compte 3 diferents cicles. El que forma la Terra al girar al voltant del Sol, és a dir, que la seva òrbita, que és elíptica, pot canviar amb el temps i fer-se més o menys allargada o més o menys circular. Això ja dona uns cicles de canvis de quasi entre 100 i 400.000 anys. En aquests períodes pot canviar l'excentricitat de l'òrbita terrestre al voltant del Sol. Això canvia molt la incidència del Sol sobre la Terra. Hi ha uns altres cicles d'apreciació dels equinoccis. Avui dia tenim estacions equinoccis perquè la Terra està inclinada en relació a l'eix geogràfic nord-sud, la Terra està inclinada. De tal manera que avui dia aquest àngul que formen els dos eixos és de 23,4 graus. Aquesta inclinació fa que el Sol incideixi de manera diferent al nord i al sud durant la rotació i durant la translació i fa que tinguem estacions. Si això no fos així, si la Terra estigués vertical, tot l'any estaríem igual. Aquí tindria més calor i tindria més fred, però tota la vida seria igual. I després hi ha uns cicles sabem com vos diria, si vos he fixat com dona voltes una trompilla, a part de moure's així i moure's així, també té com unes vibracions. Això també ho fa la Terra. És a dir, que tot això són uns cicles que condicionen molt com es comporta la Terra com a planeta. I això té influència en el clima i en tot el que més, i amb els éssers que viuen en aquesta Terra. A més, hi ha uns fenòmens molt importants. Potser el més important per nosaltres seria ara el de les glaciacions en el planeta que es va crear o va aparèixer, que tenim notícies, hi ha 9 glaciacions, és a dir, moments en què la Terra ha estat completament coberta de gel o molta de la seva superfície coberta de gel. L'última glaciació, que va ser en el Pleistocè, va iniciar-se fa 110.000 anys i va acabar ara fa uns 10-12.000 anys. Aquesta glaciació, aquesta última, va ser la que va condicionar molt d'això que ara estem veient que van fer els nostres ancestres. És a dir, amb la glaciació, que no és perquè faci més fred, sinó que en el Pol Nord essencialment potser els estius són no tan calorosos, a l'hivern neva, a l'estiu no es desglaça, a l'hivern torna a nevar, a l'estiu no es desglaça i es van acumulant els gels un any darrere l'altre. Això fa que tota l'aigua o molta aigua del planeta s'acumuli com a gel en el Pol Nord i l'aigua del mar
descendeix. És a dir, que durant les glaciacions inclús han hagut caigudes del nivell del mar de més de 100 metres. Tot això podeu imaginar com influeix amb corrents marines, amb el vent, amb els aires, amb el clima, finalment. És a dir, que quan els ardipithecus van posar peu a terra va ser perquè es van trobar enmig d'una d'aquestes glaciacions. Què va passar? Doncs que el clima va canviar, sobretot en l'hemisferi nord, va canviar el règim hídric a l'Àfrica Oriental, va augmentar la secor i l'aridesa, l'herba quasi va desaparèixer o es va transformar en sabana. Sobretot qui va perdre molt terreny van ser els ecosistemes arboris, les selves. És a dir, aquells animals que hi havien penjats dels arbres per buscar l'aliment van tenir inclús que baixar a terra i veure què trobaven fora dels boscos, que s'anaven escurçant, s'anaven fent més menuts. En canvi es creava una sabana on hi havia molt aliment que encara no coneixien o no havien explotat. Fossin fulles, fossin brots, fossin flors, no sé, llavors, arrels, tubercles. És a dir, que se'n van anar cap a la sabana, cap a l'espai obert. Això va fer que posessin peu a terra. Els ardipithecus en el seu moment van desaparèixer, perquè van aparèixer formes més adaptades a aquests canvis ambientals i canvis d'ecosistemes en els quals trobar la seva alimentació, el seu sustent. I a partir d'aquí van anar apareixent els australopithecus, els paranthropus i finalment l'home. Això és una mica un resum de tots els que hem deixat enrere, com ja us he dit abans. Els australopithecins, sí, el que us vull fer referència és que aquests ardipithecus, que serien aquests que veieu aquí dalt, més o menys, un senyor i una senyora, ella darrere d'ell, ell sembla que estigui embarassada, van a 2 peus, deuen buscar menjar. Aquests personatges tenien una capacitat craneal només de 350 centímetres cúbics, és a dir, tenien un crani molt menut, molt poc diferent, per exemple, d'un ximpanzé o d'un bonobo. És a dir, que estaven allò de dir som o no som monos o comencem a ser ja alguna d'humans. Van desaparèixer, van aparèixer, per allò que us deia jo de selecció natural, els australopithecins i els parantrops. Aquests senyors, australopithecins o australopithecus ve d'Australis, sud, és a dir, el mono del sud, pithecus és mono. Aquests sembla que ja començaven a presentar una postura bípeda bastant clara. La postura bípeda feia que quan estaven a la sabana, als estar drets, podien veure tot l'horitzó, podien veure tot el paisatge i veure on podien trobar alguna cosa de què menjar o de què protegir-se, fieres, animals o altres companys que no els tinguessin massa simpatia. Això també produïa que un animal d'aquests no sofrís tanta insolació, és a dir, un animal que vagi a 4 potes, el sol li pega damunt de l'esquena i el fregeix. Els homes, només, aquests que anaven a 2 peus, el sol com a molt els tocava a la closca, a les espatlles, i es podien protegir amb un barret o el que fos, però vull dir, la insolació ja no era tan forta, ja no era tan no els donava tants problemes. Al anar a 2 peus podien desplaçar-se a distàncies molt llargues, potser més que qualsevol altre animal. Un animal a 4 potes es cansa i l'home pot descansar més fàcilment i arribar, i si convé, caçar-lo. I la despesa d'energia en aquests senyors que anaven a 2 peus era més minsa. Però ja dic que el seu habitat era un habitat sec, amb pocs arbres i la sabana pràcticament. De tots modos, aquests encara s'alimentaven a partir de productes vegetals durs i molt pobres en substàncies nutritives i en calories. Però què passa? Que a l'anar a 2 peus alliberen les mans. Quan un es troba amb 2 mans, i bueno, i amb això què faig? Doncs es dona compte que pot manipular coses, pot fer ferramentes, pot transportar una cosa d'un lloc a l'altre a distància, aliments, alga caçat, pedres, fustes, el que sigui, i sobretot pot tindre cura de les criatures, dels seus descendents. Els pot portar a Collver, cap on sigui, o a braços, on sigui, a distàncies. Això li permet canviar fàcilment de lloc. Això produeix un diàleg constant entre les mans i el cervell, és a dir, cervell, mans, què faig? El cervell creix, això és una activitat que el fa créixer. S'inicia una encefalització, creix el cervell, creix la cortesa cerebral.
Fixeu-vos que ja en aquests la cavitat craneal ja ha pujat a 500 centímetres cúbics, o sigui, es va produint una progressió de tamany del cervell. D'australopitecs n'hi ha bastants classificats, no sé si n'hi pot haver més algun dia conforme més s'estudia a Àfrica. L'anamensis, l'afarensis, el Sediba, africanus, tots aquests, el cognom ve normalment del lloc on se van trobar les restes fòssils. Tornem a això, en aquesta filogènia homínida. Tenim els australopithecus que van aparèixer fa uns 3 i escaig milions d'anys, l'afarensis sobretot, i posteriorment van aparèixer els parantrops, 2,6 milions d'anys, que no es van moure pràcticament a l'Àfrica. Passa que aquests pobres, els parantrops, es van dedicar només a alimentar-se com ja sé fins llavors, a base de productes vegetals. De tal manera que, ara veurem què va passar. Australopitecs i parantrops realment encara eren uns ximpancers que anaven a dos peus. Vegetarians, no tenien industrialítiques, no feien encara ferramentes útils, no sabien fer-les, apenes si tenien gran augment cerebral i ni parlar de tenir un llenguatge articulat per entendre's entre ells. Sí que el bipedisme era clar. De fet, s'han trobat les empremtes famoses de l'Aetoli, que veieu a la foto de baix, on sembla que en un moment donat una família d'aquests australopitecs es van moure per una vall on hi havia fang, van deixar les empremtes a terra, tot seguit va haver una espècie de erupcions volcàniques, va caure cendra, la cendra va tapar aquestes empremtes, es van fossilitzar i van quedar aquí fins que, altra vegada, el temps les van posar al descobert i van veure com caminaven ja a dos peus. O sigui que els australopitecs ja eren realment bípeds sense cap discussió. Això es va trobar en el Parc Nacional de Serengeti a Tanzània. Aquestes empremtes s'han analitzat i es veu que procedien de fa uns 3,5 milions d'anys. Època que correspon doncs, a la presència de l'afarensis en aquesta regió africana. Aquí teniu diverses mostres, suposo que més o menys ben trobades i aconseguides, de l'anamensis, l'afarensis i l'africanus. Veieu que són monos, però bueno, van canviant poquet en poquet aspecte. El fet és que ja van caminant a dos peus amb les avantatges que abans us he dit. També és molt important la troballa que va fer el senyor Donald John Johansson, un americà, a la regió d'Afar, a Etiòpia, l'any 74, unes restes que es van datar amb 3,2 milions d'anys per diferents mètodes, que no és solament carboni 14, llavors hi ha altres molts mètodes com el potassi i argó, la relació entre elements, la bioestratigrafia de les capes del territori on s'han trobat els fòssils, el paleomagnetisme, hi ha inclús mètodes actuals molt sofisticats com l'angle spin de la vibració dels àtoms. Hi ha una sèrie de mètodes que avui dia poden afinar molt l'antiguitat de qualsevol material que es trobi fossilitzat a la superfície de la Terra. Aquests restes es va veure que corresponien a una persona, una dona jove d'uns 20 anys, de poc més d'un metre de talla, uns 27 quilos de pes, que probablement ja havia tingut fills per la forma que tenia de la pelvis, el qual ja confirma que era bipedal, o sigui que anava a dos peus, i això també es dedueix sobretot de la forma dels genolls. És a dir que és un esquelet no massa complet, però ja molt interessant per realment poder decidir tot això, tindre l'atreviment de dir totes aquestes coses, que és el que fan els paleoantropòlegs, amb tots aquells caràcters que abans hem explicat que diferencien els ancestres de l'home. Es coneix aquesta troballa, aquest esquelet com la famosa Lucy, perquè diuen que quan aquests paleoantropòlegs l'estaven descobrint, tenien posada a la ràdio i tocava música dels Beatles, Lucy in the Sky with Diamonds, i això va quedar Lucy com a nom d'aquest personatge. Els parantrops. Aquests, com us he dit abans, van aparèixer un poquet més tard, però estaven massa adaptats a llocs molt àrids, amb vegetació herbàcia i llenyosa, que proveïa una nutrició bastant deficient. Tenien unes grans mandíbules i queixals molt robustos, el qual era necessari per moldre això que menjaven. Tenien que tindre una espècie de molí aquí per poder aprofitar aquests materials. De fet, això queda molt palès quan veiem la seva estructura cranial, que dona a entendre que tindria una musculatura enorme que
s'inseria amb una cresta craneal fins a baix de les mandíbules. Tenia una musculatura molt diferent d'altres formes i que realment explica el seu tipus d'alimentació, el seu tipus de règim. Tot i amb això, el seu cervell també ja s'ha incrementat, ja té una capacitat d'uns quasi 500 centímetres cúbics, el pes un mig quilo. I finalment arribem al gènere Homo, que és potser el més ampli i el més interessant. El gènere Homo són els hominis més moderns, produeixen eines de pedra, les restes fòssils són antigues de 2 a 3 milions d'anys i la majoria són africans. Ells ja han magnificat, el gènere Homo ja ha magnificat aquest diàleg entre mans i cervell, perquè fabrica ferramentes. El cervell creix, al créixer és molt exigent el cervell i demana una dieta més rica i energètica i planteja un dilema en aquests éssers. Dels òrgans més importants de l'home són el digestiu i el cervell, els que exigeixen més energia amb el seu mecanisme d'actuació. De fet, per exemple, el cervell humà exigeix un 20% de l'energia que el ser humà rep cada dia amb la seva nutrició. Però, esclar, si molta energia se'n va en els budells, el que ve obligat per una alimentació herbívora, perquè sabeu que els que mengen plantes, els rumiants, per exemple, tenen un gran estómac, molts budells, i això exigeix moltíssima energia. Fa que aquesta energia que podia anar al cervell no hi vagi. Aleshores aquí hi havia aquest dilema. Què apoya l'evolució? El cervell o la budellada? Si ha d'apoyar el cervell, necessita una millor alimentació, un aliment més ric que li doni més energia, que la digestió sigui més fàcil i que pugui ser fàcil de trobar. Senzillament això només es troba amb la carn d'altres animals. De menjar vegetals a menjar carn canvia totalment l'esquema de vida. La dieta basada en animals és molt més rica en molts elements i inclús quan dic carn pot ser insectes adults, pot ser orugues, cucs, qualsevol tipus de bitxos grans i petits mamífers que puguin caçar i capturar, però que finalment aporti carn i proteïna en aquest gènere home que comença a desenvolupar-se. De fet, doncs, el que veiem és que conforme van evolucionant des de les formes més elementals, per exemple, aquí tenim, posem el ximpanzé, el Pantroglodytes. Aquest té una capacitat de 400 centímetres cúbics. Va augmentant aquesta capacitat craneal conforme va evolucionant, sobretot l'Australopithecus i els homes, fins a arribar a superar els 1.000 centímetres cúbics i ja en el Neandertal i en els Sapiens ja supera pràcticament els 1.400 centímetres cúbics de capacitat. Això es transforma en el que s'ha dit l'índex d'encefalització. L'encefalització és un índex que els antropòlegs han estudiat, i els zoòlegs, volent posar en relació la massa corpòrea d'un animal i amb la massa del cervell. De tal manera que hi ha com una relació inversa, és a dir que, per exemple, un mamífer qualsevol que pesi com un ésser humà, posem 60-70 quilos, el seu cervell normalment no passa de 300 grams, mentre que en l'home arriba a 1.300-1.400. Aquesta diferència d'un quilo de cervell és el que es diu la progressiva encefalització de l'home, creixement cerebral, que ens ha fet a la llarga intel·ligents. D'acord? Aquí queda prou clar, en xifres, en números. Del gènere Homo se n'han trobat bastants, i potser encara se'n trobin més. Rudolfensis, habilis, ergaster, naledi, erectus, antecessor, heidelbergensis, neanderthalensis, sapiens. Deixo els denisovanos perquè és una cosa molt recent que si tinc temps en parlaria. O ja dic, els denisovans es van trobar fa poc, va ser el 2008, en una cova de Sibèria, de l'Altai, i s'ha diferenciat de tots els altres per la biologia molecular, però les restes fòssils són mínimes, són la resta d'una falange d'un dit petit, d'una senyoreta,
i 2 queixals. Amb això, la biologia molecular avui dia pot diferenciar espècies, però no saben com era aquell senyor, per la qual els autors de la seva identificació no van atrevir-se, els van aconsellar no poseu homo denisovanos perquè no sabem, no podem dir que era un home ni com era, tot i que la biologia molecular ens ho diu. És a dir, que no vull adentrar en aquest tema perquè és una mica espinós, però això avui dia es fa en biologia molecular. Bé, l'Homo sapiens apareix a l'Àfrica, a Etiòpia, fa uns 1,5 milions d'anys. Amb les seves espècies més primerenques, Rhodophensis, habilis i erectus, potser van coexistir a l'Àfrica, però en llocs diferents, i potser en algun moment es van trobar. Però què passa? Que l'especificació moltes vegades es dona quan grups d'animals s'aïllen en un lloc geogràfic i ja no hi ha contacte entre ells i es van diferenciant com espècies úniques i diferents. Per això que en un moment donat, segurament a l'Àfrica, van coexistir aquestes espècies almenys durant 1 milió d'anys. Això és molt probable. Les ferramentes de pedra que comencen a fabricar aquests primers homes els van permetre nodrir-se de carn d'altres animals, però essencialment encara no sabien caçar, o no podien. El que feien era aprofitar carronyes que deixaven algunes fieres, alguns carnívors. És a dir, que quan allò que a vegades veieu en els documentals de la Segunda, hi ha un animal mort, apareix el lleó, apareix la hiena, apareix el voltor, i al final, quan se'n van tots, és quan apareixia l'home aquest i anava a veure què és el que trobava, que quedava. Quedaven restes de carronya, poca cosa. La nutrició no era pas encara massa bona perquè aprofitaven allò que quedava, les restes que els altres deixaven, però encara no sabien caçar, o no podien. El Rhodophensis, aquí poso que ja ha pujat el seu nivell d'encefalització. El seu crani ja medeix entre 600 i 800 centímetres cúbics. Es va trobar al llac Turkana, el que abans es deia el llac Rodolfo, a Kenya i Etiòpia, pel grup d'investigadors, el Richard i la Miri Leakey, famosíssims, però qui realment els va ajudar va ser un senyor negre kenyà, Kamoya Kimeu, que s'ha transformat en un dels més reconeguts caçadors i trobadors de fòssils humans allà en aquella banya d'Àfrica. Molta feina aquests senyors no l'haurien pogut fer, els Leakey, si no hagués sigut pel Kimeu. Aquest Rhodophensis és omnívor, ja menja diverses coses diferents, però encara no fa servir ferramentes, no en sap. L'aparell mastigador és molt desenvolupat, com el dels paràntrops, i alguns especialistes, allò barallats, han dit que si són homo, que si són australopithecus encara, que si són pitecantropos o caniantropos. Aquí sempre hi ha discussions, com abans ja us he dit. Però probablement, com dèiem, van coexistir a l'Àfrica els habilis, els ergàster i els parantropos per separat. Diuen que l'espècie Rhodophensis és descendent de l'ergàster, però ja dic, aquí sempre hi ha prou discussions. Passem a l'Homo habilis. Es diu Homo habilis perquè és un home que ja és hàbil, ja sap fer coses amb les mans, o ja sap fer més coses. Per tant, el seu crani ja ha augmentat de tamany, ja té un cervell un poc més gran, pot oscil·lar entre 600 i 800 centímetres cúbics. Viu o s'ha trobat a Tanzània, Etiòpia, Kènia, Sud-àfrica, i els troben ja els fills dels anteriors, Louis i Mary Leakey, en el riu Omo, a Etiòpia, que desemboca al llac Turkana. Cal dir que fins ara aquests individus no eren molt diferents de forma, mascle i femella. Ara ja comença aquí a aparèixer un dimorfisme sexual més accentuat. No són d'igual talla mascle i femella. Les mans ja són prou hàbils i els permet agafar qualsevol cosa i fer-la servir, manegar-la, qualsevol objecte. Ja fabrica ferramentes de pedra, però molt elementals, és a dir, ferramentes de pedra són agafar un tros de pedra, un còdol, i amb això ajudar-se a aixecar ossos i veure què en podia treure. És una indústria lítica que s'ha considerat com l'Olduvaiense, pròpia del habilis, del Paleolític inferior de fa entre 1,5 i 2,5 milions d'anys. Són pedres de basalt i de sílex, material, diguem, de roques ígnees. Li segueix l'Homo ergaster. Ergaster vol dir treballador. I després l'Homo erectus, el que ja realment va ert, va dret
i la seva capacitat cranial ja ha augmentat, ja passa dels 1.100 centímetres cúbics, i es diu que l'ergàster procedeix de l'habilis i és ancestre directe de l'erectus. L'erectus, descendent de l'ergàster, va emigrar a Orient, és a dir, quan les condicions van mal dades en aquesta àrea africana, la gent tendeix a buscar-se la vida, com ha passat sempre i passa també avui dia, i emigren, se'n van a buscar aliment a llocs inexplorats, desconeguts, on es puguin trobar, perquè potser en el seu lloc habitual ja ho han esquilmat quasi tot i la vida és difícil. El fet és que es mouen cap a l'Orient. Ja tenen unes proporcions corporals molt semblants a les de l'home actual. Sembla que ja tenen alguna habilitat lingüística i es poden comunicar entre ells d'una forma simbòlica, el qual ja és molt interessant per també l'augment craneal i la intel·ligència. Coneix el foc. Al conèixer el foc pot coure la carn, amb la qual es fa més digerible, amb la qual ja no envia tanta, o ja no ha de desviar tanta energia necessària pel cervell com la tècnica d'enviar el sistema digestiu. És a dir, que tot això va afavorint que el cervell rebi més energia i més nutrients. Aquest foc, podeu imaginar que els ajuda a coure, a escalfar-se quan fa fred, a ahuyentar fieres i depredadors o altres enemics, i es podria dir que és allò que es reuneixen tots al voltant del foc i creen ja un sistema més social, més humà, que fins ara potser no hi era. Són més sociables, ja són més homes, entre parèntesis, o entre cometes. Desenvolupen una cultura ja més sofisticada, fixeu-vos que fan el que diuen epifàcies, són pedres que ja tallen pels dos cantons i ja poden tallar més fàcilment carn o el que es presenti. Això és propi, doncs, dels ergàster i dels erectus. L'ergàster es queda a l'Àfrica i desapareix. L'erectus se'n va cap a l'Orient, al Plistocè. Això també coincideix amb el que abans li va passar a l'Ardipithecus, amb una glaciació, la novena d'elles, la del Donau, a l'hemisferi nord. Si canvia el clima i han de buscar-se la vida on sigui, se'n van. És a dir, moltes migracions són en èpoques glacials, perquè això canvia el clima són de l'Àfrica i han de buscar-se la vida on sigui. El que abans ja hem vist, creixen els gels polars, baixen el nivell del mar, això provoca un clima més àrid, tal. Hi ha grans extincions d'animals herbívors perquè no troben què menjar, i al morir-se els herbívors es moren els carnívors perquè no tenen poc que menjar. Els ambients humits i tancats es transformen en ambients secs i àrids. Llavors, com dèiem, probablement aquests successos van provocar la primera sortida dels homínids fora de l'Àfrica. N'hi ha dues, aquesta i després la nostra, la de l'Homo sapiens. Els erectus sí que arriben prou lluny, desplaçant-se grans distàncies, i es diu que van arribar fins a la Xina i la pròpia illa de Java, allà baix de tot, a l'extrem més oriental de l'Àsia. Però encara no han arribat a Austràlia, no s'han trobat restes d'aquests en aquell continent encara aïllat. Aquí us mostro un exemple de com podrien ser o com van ser realment les migracions a partir d'aquest nucli aquí del bressol de la humanitat que es va moure per tota l'Àfrica, nord i sud, fins a Sud-àfrica, i quan van poder es van desplaçar cap a l'Àsia i més endavant també cap a Euràsia, arribant ja més tard a Europa, que és el que farà el Neandertal i el Sapiens. Els esquemes són similars tant per la primera com per la segona sortida d'Àfrica. Bé, de l'ergàster s'origina l'Heidelbergensis. El nom potser no quadra, però Heidelberg és una ciutat d'Alemanya i es diu així perquè les restes es van trobar en aquella població d'Europa. La capacitat cranial ja ha pujat a 1.350 centímetres cúbics i d'aquests se'n troben ja per tot arreu, per França, Grècia, Anglaterra, Espanya, tal. És un moment molt interessant perquè inclús quasi totes les nacions importants volen tindre restes fòssils humanes per dir, a casa nostra també n'hem trobat. Això ha donat exemples molt interessants de fraudes que si tingués temps també explicaria, allò del crani de Piltdown, però no vull allargar-me perquè si no se'n farà tard. Ja?
Aquests desenvolupen la cultura lítica de Musteriense, que és pròpia dels neandertals. Bé, segueix aquesta evolució, però uns esquemes que tenien prou elaborats, al trobar-se les restes de la grandolina a Atapuerca, això ha canviat bastant l'esquema que teníem, perquè aquí han donat a aparèixer uns antecessors que es diu que tenien uns 800 o 600.000 anys d'antiguitat i que no quadren massa amb tot l'esquema que teníem, però tot això s'està estudiant a veure quina solució se li dona, però vull dir, com més troballes hi ha, més problemes sorgeixen, ja vull dir, s'han d'aclarir. Bé, doncs trobem ja l'Homo sapiens. Aquí he dut aquest llibre, l'espècie elegida, que jo, si algú té interès en llegir-se, és molt interessant, és molt assequible, s'entén molt bé, i és el que ja planteja la hipòtesi del out of Africa, sortida d'Àfrica. És a dir, que els humans nostres moderns, que es van originar entre 100 i 2.000 anys fa, es van repartir per tot Àfrica i en el seu moment també van sortir de l'Àfrica, tot i que ja havien recorregut tot Àfrica, de nord a sud, i es van repartir per tot Àsia i Europa i es van topar amb els que ja havien sortit abans, amb els erectus a l'Àsia i amb els neandertals a Europa i a Euràsia, que havien evolucionat directament en aquests llocs. És a dir, que podríem dir que l'erectus i el neandertalensis potser siguin les dues espècies que no són massa africanes, sinó que són originals d'allà on van anar a aparèixer procedent de formes que van sortir de l'Àfrica. És a dir, que el que sí està clar és que el neandertalensis és d'origen realment fora d'Àfrica, a diferència de tots els altres. Bé, l'encefalització. El creixement del còrtex cerebral mana les funcions nervioses desenvolupades de la intel·ligència. Mana el llac mans-cervell, l'aparició de ferramentes, el llenguatge, les relacions socials, la intel·ligència, en poques paraules, el que és l'home, diguem ja, sapiens. Aquest creixement necessita uns nivells d'energia metabòlica alts, vitamines, proteïnes i sobretot lípids, greixos. El sistema nerviós, el cervell, té molts greixos, sobretot entre ells els àcids grassos poliinsaturats, els que ja coneixeu com omega-3, omega-6, els PUFA en anglès, polyunsaturated fatty acids. Aquests lípids essencials són essencials perquè l'ésser humà no els sintetitza, no els biosintetitza, els ha d'adquirir amb l'alimentació. No es troben en absolut a la dieta herbívora, per això aquells ancestres que només menjaven plantes van quedar com a formes bastant poc evolucionades. Quan els éssers humans poden extraure aquestes substàncies més riques al dotar-se d'unes ferramentes útils, tot això facilita aquesta encefalització amb una millor nutrició. I ja quan aprenen a caçar d'una forma organitzada, ja poden caçar els animals que volen, quan volen i amb la quantitat que volen. I ja no s'alimenten de carronya, sinó de les diferents formes d'aliment que un animal pot proporcionar, sigui proteïna muscular o sigui el moll de l'os o els greixos o les vísceres, que són molt importants en la nutrició. Fixeu-vos, doncs, comparativament com en molts anys només s'evoluciona la utilització d'aquestes ferramentes, amb el que realment serien, si mal no recordo, a veure si ho trobo aquí, en pràcticament 1 milió, 2 milions d'anys, només es passa d'això pràcticament a això. Només es troben ja ferramentes prou interessants fins fa 200.000 anys, quan ja arribem al paleolític i al neolític, on ja es troben ferramentes prou elaborades, i ja no sols de pedra, sinó de pedra afinada, i hi ha materials com os, com espines de peix, i hi ha l'època dels metalls. Però, vull dir, abans d'arribar aquí han passat pràcticament de 2 a 2 milions i pico d'anys. Fixeu-vos com ha evolucionat i amb quina velocitat tan lenta, vull dir, aquells éssers eren prou retrasats. Torno a presentar això perquè veieu com ha progressat la capacitat craneal i com ha pujat l'índice d'encefalització. Què són els àcids grassos? Bé, el teixit nerviós, com deia, està format essencialment per lípids. Aquests tenen els àcids grassos, hi ha els saturats i els insaturats, això és molt important. Els saturats són els que formen
els triglicèrids, que formen el greix, diguem, de reserva, el greix que ens dona energia acumulada i que són sòlids en condicions normals, diguem, la mantequilla, el greix, el llard. Els insaturats, en canvi, són els que formen els fosfolípids, que constitueixen les membranes essencials de les cèl·lules que té el cos viu. Són essencialíssims i entre ells són els que realment donen formació al sistema nerviós i al cervell. I són líquids en condicions normals, són, diríem, olis. En què es diferencien? Els saturats són, com tots, una cadena de carbonos unida entre si, però que totes les seves valències estan saturades per hidrògens. En un extrem tenen un grup metil i a l'altre extrem tenen un grup àcid, per això són àcids grassos. Però els saturats no tenen res més que hidrògens, saturant la molècula. Els insaturats en algun lloc es canvia, hi ha un enllaç entre dos carbons, ja es fa doble, ja es desatura, ja no hi ha hidrògens, canvia totalment l'estructura i les seves propietats físiques i químiques. D'aquests, els més importants són el EPA, el 25 omega-3, el 25N3 i el DHA, docosahexaenoic 22,6 omega-3. Aquests són essencialíssims en l'alimentació. Entre els omega-3 hi ha el linolènic, l'eicosapentaenoic, EPA, i el docosahexaenoic, el DHA. I els omega-6, el linoleic i l'araquidònic. Cal dir, doncs, que tant l'araquidònic com el DHA formen el 90% de la composició química del nostre cervell. És a dir, que són realment importantíssims i necessaris. Fins que l'home no té un accés a aquestes substàncies, el seu cervell no es pot desenvolupar com cal. Els aliments rics en araquidònic són el rovell de l'ou, les vísceres i els muscles d'animals terrestres i el peix i el marisc. El DHA, el docosahexaenoic, el 22,6 omega-3, és molt abundant en peix i marisc d'aigua dolça. I a les aigües marines fredes predomina el DHA, el docosahexaenoic i el seu precursor, l'EPA, l'eicosapentaenoic. Tots són essencials, no poden ser biosintetitzats pels animals i s'incorporen bàsicament i únicament amb l'aliment. I els únics organismes que els poden biosintetitzar naturalment són el fitoplàncton i el zooplàncton dels medis aquàtics, que són els que alimenten a la seva vegada peixos, mariscs, crustacis i qualsevol ésser que viu en el medi aquàtic. Per tant, els dos, l'araquidònic i el DHA, són indispensables pel desenvolupament del sistema nerviós, importantíssims per una bona encefalització, sobretot per la formació i creixement del fetus, del neonat i dels infants. Això que quedi ja present. S'ha de menjar aquests aliments que tenen això per tindre un desenvolupament adequat del cervell i de la intel·ligència. Els recursos d'origen aquàtic de què van disfrutar els Homo sapiens doncs podien procedir de diferents llocs. De fet, es comprova que això ja tenien accés perquè les ferramentes que es van trobar junt amb els seus fòssils del paleolític mig i superior eren molt diverses i entre ells hi havia agulles, arpons, hams, adorns de bijuteria que eren tots de procedència aquàtica, de peixos o de crustacis o de mol·luscos. I amb aquests animals, amb aquests elements, ja van fabricar part de les seves ferramentes útils o d'adorn. És a dir, que tenim l'evidència que van tindre accés a recursos aquàtics, fos de llacs o fos de la costa, marins. Com és això? Bé, aquest bressol de la humanitat s'ha trobat o està en el que diuen el vall de la Rift de l'Àfrica Oriental. El Rift és una depressió molt llarga, ara veurem si per aquí vos ho... Sí. La vall del Rift Oriental és una falla geològica de gran longitud, 4.000 i poc quilòmetres, que arriba des de quasi Israel, Jordània i tal, fins a Kènia, Tanzània. És a dir, un rift no és res més que dues plaques tectòniques continentals que es van separant i la cortesa terrestre es va fent més minsa i estreta i el magma
del magma fosc que hi ha sota la crosta terrestre vol emergir i forma volcanismes. Forma uns ambients molt típics que són els que avui dia caracteritzen tota aquesta vall de la Banya d'Àfrica. Aquest rift, aquesta falla es va formar fa uns 30 milions d'anys. Segueix creixent i va separant aquestes plaques. De moment encara no s'han separat, però si el desplaçament de les plaques tectòniques ve a ser de 2 centímetres i pico cada any, potser d'aquí a 10 milions d'anys això s'haurà separat i serà ja un mar, i aquestes dues plaques s'hauran separat. La placa somaliana s'haurà separat de la placa africana i formarà el que seria un preoceano. Però resulta que en aquell temps d'aparició dels Homo sapiens això estava planet de llacs d'aigües dolces, d'aigües molt salades, mig salades, depenent de l'aigua que hi entrava. Normalment era embrollava, no és que vingués de la mar, ni potser va ser per pluges, però a l'haver aquesta zona volcànica hi havia materials molt diferents que arribaven en aquests llacs, en el qual podien ser salats, dolços, més o menys amb sals, però que donaven una fauna aquàtica molt diversa i molt important i molt interessant. Aquí vos mostro més o menys els llacs que hi havia aquí, que ara són restes, o sigui, els que hi havia eren molt més grans, molt més abundants, potser n'hi havia de l'hora de 40 o 50, potser entre ells els més profunds del món, el Victòria és un d'ells, i aquí va ser on aquests ancestres nostres van poder desenvolupar-se sense masses problemes, treballant en ferramentes de pedra, les llenques de sílex i basalt de la Xalense, que s'han trobat els seus rastres, les seves senyals, en els ossos i espines fòssils que han acompanyat en les restes que s'han trobat d'aquests ancestres. És a dir, que les seves ferramentes van deixar senyals en aquests ossos i espines de peixos amb els quals se sap que els van arribar a consumir. Mentrestant, doncs, el període comprès entre 200.000 i 500.000 anys fa, el gènere Homo va sobreviure als voltants dels llacs del rift africà oriental. És aquí on se s'ofereix el gran esdeveniment de l'especiació produït per l'expansió cerebral i el consegüent augment del crani propi d'una alimentació més adequada, alimentació adequada que provenia d'aquests recursos aquàtics. És una hipòtesi, com he dit abans, però està recolzada pel canvi dràstic que correspon al complex pèlvic femoral de les femelles. És a dir, avui dia els neonats del gènere Homo, encara que neixen bastant fàcilment, amb problemes, neixen bastant prematurs. És a dir, el neonat no pot formar un cap tan gros que no passi pel canal pèlvic de la mare, amb la qual neix prou prematur del que correspondria al seu desenvolupament posterior. I és després quan la mare ha de cuidar d'ell durant mesos i anys fins que no arriba a ser ja un individu que es pot valdre fàcilment. Compareu això, per exemple, amb els antropòids o amb els mamífers que vol comparar i que heu vist que apareixen amb una facilitat enorme i el fillet o la filleta al cap de poques hores o pocs dies ja poden moure's pel seu compte. Això no passa amb l'ésser humà. L'ésser humà té aquest gran problema que l'ha diferenciat d'altres ancestres, sobretot d'altres espècies d'antropomorfes. És a dir, doncs, que amb tot això, amb tots aquests canvis, aquestes adequacions, aquest augment de l'encefalització, ha format o donat presència a l'home actual, Homo sapiens, el que se li pot assignar una edat aproximada d'uns 200.000 anys. Se sap que va aprofitar aquests recursos perquè també al moure's per tota l'Àfrica, a baix de Sud-àfrica, a prop del Cap de Bona Esperança, hi ha unes coves molt interessants de Bombos i Cloesio Rivermouth, on s'han trobat moltes restes d'aquests ancestres nostres i sobretot també de l'Homo sapiens, i acompanyades de moltes ferramentes diferents d'origen aquàtic, amb la qual està clar que van tindre accés a una nutrició de recursos aquàtics, tant fos d'aigües dolces com d'aigües salades. Això va provocar aquesta encefalització i aquest desenvolupament d'una intel·ligència i d'un cervell molt eficaç. També, a partir d'aquí,
es va donar una segona sortida de l'Àfrica, que va ser ja la del propi Homo sapiens, pel que sigui, doncs va buscar com expandir-se, com passa sempre amb les migracions dels animals i dels homes. Homo sapiens va sortir cap a Europa, Euràsia. Diuen que aquí a Euràsia es va trobar amb els que acabaven dels neandertals, que van desaparèixer fa uns 30.000 anys, i es diu que es van arribar a trobar i aparellar, és a dir, que van tindre una reproducció. Avui dia els genomes que s'han estudiat de neandertals i d'homo sapiens ens diuen que nosaltres, sobretot els europeus i euroasiàtics, portem un 3 o un 4% de genoma neandertal. I això es reflecteix en molts caràcters nostres, per exemple, els ser peluts, no vull mirar ningú, els ulls clars, la pell blanca, la fisiologia de les grasses, alguns càncers, és a dir, que tenim una herència que procedeix dels neandertals i que ens els recorda, d'acord? Però aquests van desaparèixer. Diuen que les úniques últimes formes que es van trobar vives van ser les que es van trobar en les restes de Gibraltar. A Gibraltar hi ha unes coves molt interessants, que inclús en deuen haver més, però que al pujar al nivell del mar, postglaciacions, aquestes coves ara deuen estar sota el mar. Si baixés al mar podíem acudir en elles i trobar restes encara més interessants. Però amb tot això us vull dir que els sàpiens van sortir fora d'Àfrica, es van distribuir per tota Euràsia, van anar cap a Àsia i aquests a poc van arribar fins a Austràlia i van travessar Euràsia, van pujar cap a l'extrem més oriental d'Àsia i van travessar cap a Amèrica. Hi ha un treball, el vaig veure fa poc, em sembla que és del 2008, uns científics brasilenys van fer un anàlisi de fragments de DNA d'uns grups ètnics indis americans purs, d'uns quants asiàtics purs i d'uns quants xinesos, uns quants 10 o 15 exemplars en cada cas. I amb això, amb la selecció i estudi d'uns fragments de DNA, vam poder concluir, amb aquestes dades i uns tractaments, informàtics, que es podria dir que potser els que van passar per primer cop d'Àsia a Amèrica serien un grup de no més de 500 o 600 individus reproductivament efectius. Això no vol dir que anessin acompanyats de vells o de joves i potser eren un grup de 700, 800 o 1.000. Però fixeu-vos que fins a quin punt amb aquestes tecnologies actuals es pot arribar a identificar això. Qui va ser els primers que van sortir d'Euràsia per anar a colonitzar Amèrica des de dalt a baix? Són les meravelles que avui dia pot fer la tecnologia. No sé si amb això us puc donar una idea prou acurada de com hem evolucionat, per què dic, o aquests senyors de la hipòtesi diuen que els recursos aquàtics van facilitar l'evolució cap a l'Homo sapiens, ens van fer sàpiens aquests recursos, i per acabar vull llegir unes conclusions. Podria fer això molt més llarg, però ja seria allargar-ho i no m'interessa. Potser això podria ser per una altra ocasió. Què podem concluir? Que hi ha prou evidències de que l'hàbitat dels homínids més recents va estar prop de masses d'aigua dolça i o salada. Les diverses espècies de peixos, mol·luscs i crustacis i de mamífers i o aus que s'alimentaven d'ells varen proporcionar una font d'alimentació important en àcids grassos poliinsaturats, els PUFA que hem dit, sobretot l'araquidònic i el docosahexaenoic, el AA i el DHA, que són essencials en el procés d'encefalització de l'Homo sapiens. La proporció del docosahexaenoic, el DHA, i l'araquidònic AA en el cervell humà és molt semblant a les que es troben en el peix tant d'aigua dolça com d'aigua salada. Quan dic peix, dic tots els altres, peix i marisc. El que no acostuma a aparèixer a qualsevol altra font d'aliment coneguda i utilitzada pel home fins ara, o en temps antics. Per tant, i acostant-me a la hipòtesi d'aquests senyors, vinc a dir que sorprèn i molt que en totes les abundants especulacions que avui hi ha i que es plantegen de què s'alimentaven aquells ancestres nostres més recents,
Curiosament, rarament es parla dels recursos aquàtics. Al començament he dit ja que això era una hipòtesi, per això el títol ho posàvem interrogant. Però el que està clar és que sense aquests recursos aquàtics segurament no hauríem arribat fins a això. No hauríem tingut una bona encefalització i no seríem sàpiens, si és que som massa sàpiens, que potser el dia a dia a vegades es pot dir que no som tant. Però bueno, aquí ho deixem. Us dono moltes gràcies per haver-me aguantat. Pregunten que si els neandertals van tindre una alimentació diferent. No, mira, sempre, fins fa poc, s'ha cregut que els neandertals eren mig imbècils, i no és veritat. Cada dia s'està veient, sobretot per biologia molecular, que eren més llestos del que sembla. El fet és que, esclar, estaven adaptats a climes freds, van ocupar sobretot Europa del Nord, en temps freds, en temps de glaciacions, però les pròpies glaciacions els van fer emigrar cap al sud, i al sud van trobar alimentació més adient, no pas diferent dels sàpiens. De fet, el que donien menjar els que es van trobar a les coves de Sud-àfrica, de Gibraltar, podien menjar músculos i llagosta, o peix o dorado, el que capturessin, tant com podien fer els sàpiens. Vull dir que no diria jo que l'alimentació pogués ser massa diferent, potser al final d'ells, perquè potser també es copiaven els uns dels altres. Potser els sàpiens es van canviar alguna cosa dels neandertals i els neandertals alguna cosa dels sàpiens, però el fet és que els neandertals van desaparèixer i nosaltres vam quedar amb una herència tocada, però vam quedar nosaltres. De fet, els africans actuals, o els africans no tenen res de neandertals. Aquells no es van moure de l'Àfrica. Els negres, perdó, amb tots els meus respectes, no tenen ni mica de genoma neandertal. Nosaltres sí. Perquè aquells no van tindre contacte amb els neandertals com van tindre l'Homo sapiens. Tot això és un bullit que, clar, que és prou complicat, però és molt interessant. Encara hi ha molt que investigar. Una cosa més? Si tots els ancestres van tindre accés a aquest menjar o a aquesta dieta, perquè només els sàpiens van sobreviure. De fet, no tots van tindre accés fàcil a aquest menjar. Aquests recursos van aparèixer molt puntualment i abundantment en el moment en què en el Rift es va formar aquesta sèrie de llacs diversos i grans en èpoques interglacials que va coincidir amb la presència massiva del Homo sapiens. Els altres ja s'havien distribuït, repartit o desaparegut, però van ser realment els sapiens qui van coincidir, allò d'estar en el moment adequat, en el lloc adequat i en el temps adequat. Sembla que és així, jo no et podria discutir gaire cosa més, però sembla que va ser això el que va passar. Els sàpiens es van trobar allà quan tenien que estar-hi i així se'n van beneficiar. Està preguntant sobre la regressió que hi ha avui dia cap a aliments. El que avui dia es parla inclús dels aliments paleolítics o alguna cosa així, no? Bé, sobre modes poc es podria dir, poc es podria opinar. Jo, de fet, no sóc gens partidari ni de veganismes ni de coses d'aquestes, cadascú és molt lliure de fer el que vulgui, però suposo que si una persona ja adulta adopta aquest règim, si té una criatura, té un fill, aquest fill resultarà heredant un genoma que li ve de la mare. Una altra cosa és que sigui la mare o el pare tan subjectiu o objectiu de dir menjarem això o menjarem allò, però el que està ben clar és que si en el fetus o en el nadó no se li dona aquesta nutrició essencial, no crec que sigui massa favorable per ell. I això, no sé, aquí hi ha metges que podríeu dir si això té si és versemblable o no. Jo, de fet, no ho faria. Jo no consideraria a cap mare que estigui embarassada que deixi de menjar àcids grassos poliinsaturats. Sigui seitó, sigui dorada o sigui sardina, m'és igual, però que els ingereixi. Ja quan la criatura sigui gran, que faci el que vulgui, i quan ja hagi deixat de criar, que faci el que vulgui, però jo no privaria d'això en les criatures, vaja, no sé si me'n passo o no hi arribo, però és així. Home, no ho sabem, vull dir, suposo que aquestes modes són bastant recents, potser en un futur sabrem quines són les conseqüències. Però el que està clar és que si un nadó
o un fetus no li dones aquesta nutrició essencial, són essencials que han de vindre amb l'alimentació, si no en reben no es poden biosintetitzar. Aquí alguna passa que no està dins d'un ordre adequat, diguem, de creixement i de formació del cos i de la intel·ligència humana. Sí. És el que dèiem abans, la ciència progressa així, 2 o 3 passos endavant i 1 o 2 enrere. De fet, vos haig de dir una cosa. Quan vaig elaborar una mica això i estava una mica sobre l'assumpte, vaig escriure una carta a 2 bons paleoantropòlegs espanyols, Joan Luis Arzuaga i Eudald Carbonell, preguntant-los què opinaven d'això. Resposta? No, és que ni resposta ha hagut. I em vaig quedar i dic, home, em vaig presentar com un científic del CSIC, ja he jubilat, però digueu-me alguna cosa. Ni m'han respost. Per això dic, al final, s'ha de discutir què passa. Per què no es tracta amb més abundor aquest tema de la nutrició en l'evolució humana? En la bibliografia es troba molt poc en relació a l'alimentació. Es trobarà el que tu vulguis, des de biologia molecular fins a l'estudi d'ossos i ferramentes acompanyant a les restes fossilitzades, però de l'alimentació es pot parlar poquet, només el que dedueixis de l'evolució climàtica del lloc on aquests senyors van aparèixer i van medrar, no res més. És difícil ficar-se en aquest camp, per això són hipòtesis molt suggestives, molt interessants, per això em van cridar l'atenció, dic, però al tanto no t'hi posis més a fons que pots ofegar, però com a suggestiu ja ho has dit, d'acord? Jo voldria fer un apunt en base al comentari de la regressió, que me pareix molt interessant, perquè justament llegint les notícies l'altre dia apareixia que s'havia fet un estudi amb una població molt elevada durant molts anys i el que deia, la conclusió de l'estudi és que a partir d'uns tests que es feia a la població, que la intel·ligència havia augmentat fins a l'any 1975, però que a partir de l'any 1975 anava decaient. Les raons tampoc estava més argumentat, però va una mica amb allò, no? Si d'alguna forma estem creixent, però ens quedarem igual, creixerem, pot haver una regressió amb el que has pogut una mica documentar-te cap a on anem. Augmentarem, ens quedarem igual, hi ha una saturació... Jo penso que amb això va associat a les facilitats que tenim electròniques avui dia. Jo no sé si això és massa bo. Ens va costar molts milions d'anys passar d'una pedra senzilla, un tros de còdol, a una pedra polimentada. I ara en 4 dies, amb res, drons, satèl·lits, no sé què, que setmana allà a l'altra punta de l'univers. L'altre dia, a Benicarló, van fer una conferència amb una professora de Girona, que m'agradava molt, que va explicar en hora i mitja l'evolució de l'univers des del Big Bang fins a l'aparició de l'home. Em vaig quedar al·lucinat, però era així. I les seves conclusions no eren pas massa esperançadores. On anem? Ens creiem que som qualsevol cosa, som qui sap què. I no som res, som una coincidència, som una carambola. Si un dia cau el meteorit aquell que passa així ens hem anat, en els electrons no els importa res a l'home, en els volcans no els importa res a l'home, en el magma interior no li importa res a l'home, a la gravitat no li importa res a l'home, en el Sol menys, a Júpiter encara menys. Júpiter el que fa és replegar la basura dels americans de la NASA que no cau a la Terra perquè se va cap a Júpiter. Què fem? Què som? No ho sé, però el futur en mi, no sé, aquest dia diuen l'Antàrtida s'està descongelant a un 40%, no, s'han descongelat 40% de l'Antàrtida. Al Pacífic hi ha 3 taques de plàstics que són quasi 2 nacions. On anem? Això que vull dir, som una desgràcia. Fem l'última, això dona per molt debat. L'última pregunta, si algú té alguna pregunta. Exactamente, las teorías de Jacques Monod, que tienen aquel famoso libro de El azar y la necesidad, van por aquí, o sea, plantean esto, lo que es el azar que nos hace aparecer, o que hace aparecer a las especies que tienen éxito, y la necesidad de aparecer y persistir. No, exactamente, es que es la gran teoría de Monod, un gran premio Nobel francés, el azar y la necesidad. Hay un libro por ahí interesantísimo que ya tiene unos años, pero es muy, muy importante. Bueno, y aprofito para recomendar 2 coses, 2 llibres. La especie elegida dels espanyols, d'Arzuaga i Martínez,
sobre el de la Dolina i Atapuerca, i aquest vaig comprar fa 4 dies. Alice Roberts, La increïble improbabilitat del ser. Al final et deixa engarrativat. ¿Vale? Són molt interessants de llegir i són molt assequibles, són molt fàcils, s'entenen molt bé. ¿Vale? Si algú té interès que em pregunti. I en el text que passo en Jaume perquè algun dia expliqueu, hi ha tota una llista bibliogràfica molt interessant. Si un dia es publica, doncs ja tindreu accés en ella. ¿Vale? Gràcies. Pues per acabar, ja per acabar, bueno, avui volíem buscar una cita de Darwin, però com ja la vam citar, deixem acabar una cita també d'Aristòtil que havies presentat, el filòsof i científic grec del 350 abans de Crist. Evolucionem, al final quin sentit té aquesta evolució? Ell deia, la felicitat és el significat i propòsit de la vida, la meta general i final de l'existència humana. Per tant, evolucionem com evolucionem, però que busquem sempre la felicitat. Gràcies, Francisco, per aquesta conferència i un plaer tornar-te, doncs, tenir-te aquí en Ciència Prop. Gràcies també. Gràcies a tu. Tots els vostres.